Frank Sinatra o Eric Clapton. És un tema nostàlgic que parla del passat i, per tant, de la càrrega vital que cada persona porta damunt les espatlles. És, per tant, un tema que podríem dir que marca el to de la novel·la de la qual venim a parlar. Pau, quan vulguis. Que no perd mai de vista la necessitat de valorar la feina de les dones. A més, també ha sigut una de les dones que han obert camí en això de la literatura en valencià. Han passat 18 anys des que va publicar Mira Amor, l'any 1200.